Fem dos passes laterals a la dreta. Pas dreta, juntem esquerra, pas dreta, juntem esquerra. Ara fem exactament igual, cap a l'esquerra. Pas esquerra, juntem dreta, pas a l'esquerra, juntem dreta. Ara farem un pas endavant amb la dreta o una mica en diagonal. Pas dreta, juntem esquerra i ens anem enrere per la mateixa diagonal amb l'esquerra. Pas esquerra, juntem dreta. Ara ens n'anem enrere i cap a la dreta, en diagonal, dreta, juntem esquerra i pas esquerra per la mateixa diagonal i aquí farem un escaf. Ara farem pas, loc, pas, en diagonal, dreta i esquerra. Pas, loc, pas, escaf i pas, loc, pas, escaf. Col·loquem peu dret davant, o sigui amb el talonet, donem un quart de volta, tornem a posar el peu dret davant i un altre quart de volta. Fem-ho ara tot seguit, cap a la dreta i dreta, dreta, esquerra, esquerra, dreta, esquerra, dreta i endavant. I pas, loc, pas, escaf, pas, loc, pas, els talons, taló dret, un quart, taló dret, comencem. I dreta, dreta, esquerra, esquerra, les diagonals, davant, juntem, darrere, juntem, darrere, juntem, davant, escaf, pas, loc, pas, escaf, pas, loc, pas, marquem taló, un quart, taló i un altre quart. Un, dos, cinc, sis, set i dreta. Esquerra, les diagonals. Endavant, pas, pas, pas. Talons. Comencem. Diagonals. Pas, pas, pas. Marquem talons. Comencem.